benvinguts i benvingudes a aquest nou espai podcast del CECAM que pretén les pròximes setmanes doncs, ajudar l'empresa, el comerç català a digitalitzar-se i a conèixer de forma pràctica, de forma concreta, totes les eines doncs, que ens està oferint el moment tecnològic i de canvi que estem vivint. No hi ha millor manera de fer-ho que començant per un tema d'extrema actualitat com és l'intel·ligència artificial, i avui ho farem de la mà de l'Àlex Basterós de Connector. Ets especialista en molts temes, però diguem que ara el tema estrella és la intel·ligència artificial. Sí, bueno, és un tema que està molt de moda, que porta temps com movent-se, però sí que és veritat que ara s'ha baixat una miqueta per totes les empreses, s'ha fet més abierto a tot el món, llavors és com... Per això s'ha posat tan de moda. També venim d'una època on és molt sensacionalista tot, que quan un tema pues, agrada o quan un tema es comença a veure que les empreses grans fan coses, pues, bueno, tothom vol saber-ne, tothom vol fer-les també i tot. I una d'elles és la intel·ligència artificial, a part de l'ús pràctic que té, que al final té un gran impacte a les empreses. Però sí, bueno, al final nosaltres venim ja de la part de noves tecnologies, com les tecnologies poden ajudar les empreses, petites i grans, i al final ens hem anat especialitzant cada cop més en això, no? En baixar totes aquestes coses que escoltem, totes aquestes modes, tot això, no? Que al final tenen un ús pràctic i com les empreses ho poden utilitzar. Perquè al final, per molt que estigui algú de moda, veus les notícies i dius, vale. Clar, una mica el que ens arriba pels mitjans a vegades és el robot, no? O el gran impacte comercial d'un anunci. Exacte. Entenc que vosaltres, però, treballeu a un altre nivell, molt més pràctic i molt més concret. Per començar situant-nos, com definiries la intel·ligència artificial i de què estem parlant quan els mitjans o els diaris, doncs, també alguns del sector econòmic, ens parlen de la implantació de la intel·ligència artificial a l'economia? Què estem parlant exactament i què entenem per intel·ligència artificial? A veure, aquí ens podríem posar tot lo tècnics que volguéssim, però per dir-ho de manera senzilla, al final la intel·ligència artificial són uns programes, uns algoritmes, vale, que s'han posat de manera que pugui aquest programa pensar i reflexionar, crear unes tasques, crear unes, bueno, unes solucions a problemes que puguis tenir, però més enllà de el que és el codi pur, no? El codi pur parlem dels programes que coneixem fins a dia d'avui, que és, parlem de qualsevol programa, un Excel, per exemple, li poses X, li poses les fórmules que has de posar i a partir d'aquí reps els resultats. Amb la intel·ligència artificial el que ens trobem és una capa, més enllà d'aquest algoritme, que és la capa de personalització, que és, vale, jo tinc tota aquesta informació, li he donat al programa tota aquesta informació, posem-li tota la informació que hi ha a internet, no? Com els chatbots que n'hi ha, que són els més famosos, un ChatGPT, un Google Bard. Llavors tenen tota la informació d'internet, que no és poca, però a part tenen una capa de personalització. Aquesta capa de personalització, que és el que li fa la intel·ligència artificial, s'adapta a la teva sol·licitud, al que tu li estàs demanant, al que tu necessites, al to amb el que vols que et respongui, etc etc. Llavors, al final, la intel·ligència artificial, com ho definiria jo per a empreses i sobretot com de manera curta i que s'entengui, és una eina. És una eina com pot ser internet, com pot ser Google, com pot ser totes aquestes eines que tenim a dia avui, i són programes doncs, que t'ajuden a les tasques del teu dia a dia. I aquí, depenent, òbviament, del programa, serà una tasca o una altra, no? Però ho definiria com això, com una tecnologia, una eina per fer tasques, però que puguin anar un pas més enllà i que es puguin adaptar a lo que tu estàs buscant i a lo que tu necessites, no? La teva empresa o la teva tasca que necessites. Per concretar-ho, has esmentat Excel, no? Hi va haver una època que totes les empreses anaven amb un llibre de comptabilitat en paper i llapis, no? I avui dia dubto que n'hi hagi cap que no treballi doncs, amb una base doncs, de dades o amb un mínim programa d'Excel en aquest cas. La intel·ligència artificial s'implantarà també d'aquesta manera? És a dir, al final, més o menys amb un programa o un altre, totes les empreses acabaran utilitzant alguna eina basada en la intel·ligència artificial? Al final és una evolució i ja estem a dia de... Ja estem a això, eh? Estem en aquest punt i poso un exemple real perquè veguis. Mira, el mateix Excel o Google Sheets, en aquest cas amb el paquet de Google, ja han implementat la intel·ligència artificial en els seus programes. Què vol dir? No estem parlant de utilitzo Excel o utilitzo intel·ligència artificial, no estem per aquest punt, sinó que la intel·ligència artificial és l'evolució de tots els programes que coneixem a dia d'avui. Què vol dir?
el que et deia abans, no? Tenim aquests programes que fan unes solucions. A dia d'avui ja està disponible, per exemple, a Espanya, Microsoft Copilot. Copilot és el paquet d'intel·ligència artificial per tot el... és la intel·ligència artificial per tot el paquet de Microsoft. Què vol dir? Que ara mateix vas a Excel, no sé si te'n recordes del Clippy, sí, de Word, vale. I tant. Pues és una espècie de Clippy però portat al 2023, òbviament. Ara mateix aniràs a Excel i si tens el paquet de Microsoft Copilot, a la dreta tindràs un text com un chatbot, com si fos ChatGPT o un chatbot de qualsevol empresa. Tindràs un chat que li pots dir, vale, tens el típic Excel amb milions d'informació que porta 10 anys, 20 anys que estàs fotent informació i no s'ha organitzat mai i tal. Pues a partir de prompts, que són les frases, les indicacions que li dius a la intel·ligència artificial perquè faci qualsevol cosa, li podràs dir, vale, fes-me un gràfic comparatiu del tiquet mig dels vols d'Iberia al 2010 versus el tiquet mig dels vols d'Iberia al 2015. Pum. Només amb aquesta frase tindràs el gràfic. Organitza'm la informació per ordre alfabètic. M'ho estic inventant. Tot el que pots imaginar de fer un Excel, ara amb una frase ho podràs fer. Perquè ho entenguem. És a dir, la gent que ja utilitza Excel, sense haver de fer cap, diguem, reciclatge, ni haver de tornar a aprendre com funciona Excel, utilitzant el mateix programa, però amb la seva actualització, tindrà una mena d'assistent que en lloc de ser una persona o doncs de ser algú que està a l'altre costat del xat, serà un assistent virtual en què allò que a vegades busquem, no, a Google, de com es fa per agrupar dues columnes i fer una fórmula, això automàticament li genera aquesta... És així? Exacte. I un pas més enllà. Imagina't algú que no sap d'Excel. No sap res. Ara només posant les indicacions amb la frase en aquest xat, podrà crear fórmules, podrà crear els gràfics, podrà crear totes les coses aquestes que es busquen. Et dirà com fer-ho? No, no. O t'ensenyarà, o farà ell directament? Tu li dius, per exemple, crea'm una fórmula que faci que en aquesta, que aquí em digui el resultat de la mitja, m'ho invento, del preu que hem dit ara. I t'ho crea. T'ho fa directament. Val, per tant, és una forma diferent de relacionar-nos amb el programa, en el fons. Correcte. En lloc de fer-ho com ara, no? Que buscàvem les fórmules, no? Havies d'anar buscant-la. Ara, automàticament, li diràs, necessito que em creïs una columna amb el percentatge d'augment de vendes d'aquest... Sí, ara el canvi que veurem és això, és que ja nosaltres no deixarem de fer coses i passarem a indicar, sobretot, el que fer-ho. Tindrem un assistent personal que farà, diguem, el treball dur i nosaltres farem la part de mirar que està correcta, revisar-ho i tal. Però clar, és el que dic sempre, a nivell de productivitat, a nivell d'hores de feina, això la productivitat es dispara, però es dispara d'una manera espectacular. Clar, és que tal com ho planteges, la por que pot tenir molta gent, molt comerç, molta empresa, a usar la intel·ligència artificial, de la manera que ho estàs plantejant, és al revés. És a dir, serà més fàcil fins i tot que fer utilitzar un Excel qualsevol, per entendre'ns. Sí, sí. Facilita l'aprenentatge, ja no, directament l'utilització. Exacte. M'has posat aquest exemple amb el que seria un full de càlcul. Entenc que també ha d'haver-hi altres exemples, és a dir, queda clar, no?, per la comptabilitat a l'Excel, però, per exemple, per el Word, per fer una carta de presentació o enviar una comanda o fer una factura doncs, que quedi més o menys endreçada, no?, que a vegades costa fer la capçalera, això també ens ajudarà a fer-ho? És el mateix. Parlem de Word, de PowerPoint, de tot. Tu al final li posaràs una indicació, al Word li pots dir, mira, adjuntaràs una factura que ja tindràs dintre del mateix on emmagatzemis els teus documents, adjuntes la factura i li dius, crea'm, és que el que vulguis, una presentació d'aquesta factura, crea'm, o posa-m'ho a l'Excel o un PowerPoint, li pots dir, mira, crea'm una presentació d'aquest briefing que m'ha enviat aquest client o d'aquesta web que és la meva web, crea'm una presentació corporativa. Canvia'm les imatges i fes-les més vives, o anima-les, canvia la font, sí, i al final ja no hauràs de saber tampoc les fonts que estan de moda. Li podràs dir, canvia'm la font a una font que sigui més, i la teva sol·licitud, no? més juvenil, més formal, més professional, el que vulguis. Llavors, és el que dic, això s'aplicarà tot a la creació web, a l'administració, facturació, màrqueting, vendes, absolutament tot. Llavors, no és, per això et deia que no és una eina, no és una cosa específica, no? És un canvi que hi ha i al final és un canvi tecnològic, no? que estem visquent a dia d'avui.
hem parlat una mica del paquet, no? De bàsic que utilitzen totes les empreses, no? De fulls de càlcul, textos, presentacions, i per tant ens ha quedat clar que aquí hi haurà un abans i un després de la incorporació de la intel·ligència artificial, i de la manera que ens has dit, sense que requereixi d'un gran esforç per part de l'empresari o del comerç. No haurà de fer cap tipus de formació especialitzada, sinó que qualsevol persona que ja ha utilitzat fins avui dia aquestes eines automàticament serà capaç, o fins i tot algú que no les havia utilitzat, serà capaç de poder-les utilitzar. Posa'm algun altre exemple. Per exemple, a nivell de recerca, no? És a dir, el que estem ara fem habitualment d'entrar a una pàgina, doncs Google és la més coneguda, però hi ha altres motors de cerca. Això canviarà també? Poso un exemple real, que al final és la manera com m'agrada explicar les coses. Vam fer una formació per la Universitat de Barcelona fa relativament poc, per la càtedra de farmàcia, i això era el que més necessitaven, no? A l'hora de fer feines, fer recerques, el que sigui. Llavors, aquí hi ha diverses coses a tenir en compte. Tu pensa que amb la intel·ligència artificial hi ha programes que estan connectats a internet i n'hi ha que no. ChatGPT, per exemple, que és un dels principals i el que coneix la gran majoria de gent, va molt bé, funciona molt bé, però la versió gratuïta no està connectada a internet, només té informació fins a setembre de 2021. Però hi ha alternatives. Parlem de Bing, el chat de Bing mateix, una que es diu Perplexity, que l'utilitzo molt per recerca, i en aquest cas, per exemple, Perplexity, que m'agrada molt, vam posar un exemple real d'un tema que jo tampoc no controlava, i ho vaig fer perquè em diguessin, no?, les persones que estaven en el curs, què us sembla. Estàvem parlant d'un medicament que es diu semaglutida, vale? I va venir un article que em va enviar, pues, una de les professores de farmàcia, que és un medicament contra l'obesitat. Llavors, a partir d'allà, el que vam dir és, vale, doncs anem a utilitzar les diferents eines que tenim per crear un article sencer sobre això i tal. Llavors vam començar amb ChatGPT a dir-li, vale, què és la semaglutida? Explica-ho per gent molt, per gent que no en sàpiga, no, d'això, perquè al final, jo, per exemple, jo era el primer que no en sabia. I després ens vam trobar, vale, hem de crear un context per a aquest article. Hem de buscar una recerca, estudis i tot, perquè, òbviament, al final és un article que ha de tenir prou, no? Llavors vam anar a Perplexity. Perplexity és un chatbot com ChatGPT, i li vam dir, dona'm 5 estudis sobre l'obesitat a Espanya en els últims anys, amb referències. I el que té Perplexity és que et diu tota la informació d'on l'ha tret, i pots fer clic i anar. És com una espècie de... És com si anessis a Google, però en comptes de... Però entenc que gairebé millorat, no? Perquè et dona la referència, que a vegades... Personalitzat. Molts cercadors, bé, doncs et donen accés a una informació que a vegades no està del tot contrastada. Clar. Per tant, aquesta sensació que hi ha en aquests moments de que la intel·ligència artificial pot ser més una amenaça que una oportunitat, tal com ho estàs definint tu, sobretot a nivell de l'empresa i del comerç, pot ser més una oportunitat que una amenaça si se sap utilitzar correctament. Sí i no, a les dues. En el sentit, jo em trobo molt això, no? La intel·ligència artificial traurà llocs de feina o destrossarà l'empresa i tal i qual, i és una, això ho hem viscut ja moltíssims cops. Ho hem viscut amb internet, amb les xarxes socials, ho hem viscut amb molts canvis tecnològics, i no crec que sigui més gran que l'internet, les webs o les xarxes socials, en el sentit de que ara el que veurem és que hi haurà algunes empreses que començaran a utilitzar la intel·ligència artificial. Repeteixo, no hi ha una barrera d'entrada. Totes les eines que nosaltres recomanem en les nostres formacions són gratuïtes, totes. Llavors, no hi ha aquesta barrera d'entrada. Llavors, totes les empreses podran fer-ho. Les que decideixen fer-ho, que sempre són les que comencen a entrar, no?, en xarxes, en tot el que he dit abans, seran les que tindran l'avantatge versus les que no. Llavors, al final sí que hi haurà un impacte, però l'impacte no és per la intel·ligència artificial, és per el que decideixen les empreses fer o no fer. És una eina que l'utilitzen millor o pitjor en aquest sentit. Exacte. Però que l'utilitzaran. Quines són dues eines que podries recomanar que, per tant, siguin de fàcil accés, gratuïtes, que tothom pugui, doncs, des de casa avui mateix començar a provar? La primera és la més coneguda, posaré a més dos alternatives, ChatGPT. ChatGPT et pot ajudar a fer... Què és ChatGPT, exactament? ChatGPT és un chatbot, és com si diguéssim, com si fos un Google, però que li pots demanar tasques. No simplement Google, tu vas i dius, vale, vull una dieta, m'ho invento, alta en proteïnes, que sigui vegana. I et sortiran, pues, els que estiguin millor posicionats, les vegana, empreses... Vegana, no? Sí, exacte. Entenc jo, clar. A ChatGPT, o els chatbots, no? No, és el que crees aquesta capa personalitzada que et deia abans, de dir, tu li poses el context. Li dius, vull crear una dieta tal. Et dona la dieta vers tota la informació que té,
que a nivell, òbviament, té moltíssima informació, i a partir d'ahí tu li pots dir no m'agraden els ous. Bé, els ous no és un bon exemple perquè no és vegà. No m'agraden les cireres. Llavors et posarà, tu modificarà la mateixa i tal. I tu li pots dir, vale, ara fes-me una que tingui ingredients que siguin més barats, perquè, mira, sóc estudiant i no tinc diners. I t'ho aniria fent. I pots anar... O sigui, contra més informació li donis a ChatGPT, al chatbot... I personalitzat, entenc jo. Correcte. És a dir, tu pots dir-li directament, escolta'm, jo tinc una botiga d'alimentació en aquesta comarca. Fes-me un menú setmanal ric en proteïnes. Exacte. I equilibrat. Però tal com et dic això, tu pots tenir un restaurant, que això ho hem fet en directe amb un restaurant de Xile, un grup de restaurants de Xile, perdona, que és vam crear un restaurant des de zero. Què vol dir? Vam crear el protocol d'higiene, protocol d'absolutament tot, del que s'ha de fer de staff, de tot. Vam crear la carta, que al final hi ha plats. I a més li pots dir, sigues original i dona'm algú que no existeix. Al final hi ha coses molt xules, hi ha coses que no tenen lògica o hi ha coses que estan repetides. Però aquestes coses xules, aquestes coses originals, que és un... Oh, van sortir un parell d'idees molt bones que ens van dir, espectacular. Ho vam fer amb la carta de còctels. Vam fer les indicacions de com fer les receptes, de com fer les coses. El que s'ha de preguntar a nivell de recursos humans per contractar un xef. O sigui, perquè vegis, no? Tens tota aquesta... Interven tots els processos, sí. Totes les fases del procés. T'he demanat dos exemples. Un. Tenim els chatbots, que és una miqueta sí? A nivell genèric, que serveix per... És molt versàtil. Després et posaré un altre, que és a nivell de creació d'imatge, que també és dels que s'utilitza més. Aquí tenim Midjourney, tenim Adobe, està ara molt, molt posat amb això, no només amb imatge, amb edició de vídeos. Superfàcil. Canva també s'ha posat amb això, que Canva és una eina de disseny gràfic. Però al final el que està fent la intel·ligència artificial és que no hagis de tenir aquests coneixements per crear una imatge espectacular o crear un logo. Ara mateix pots crear un logo, òbviament, doncs de manera senzilla, no? Amb un prompt, tindràs els resultats que tindràs, si en saps més del prompt, perdoneu, és les indicacions que deia abans. I contra millor sàpigues parlar amb la intel·ligència artificial, millors resultats tindràs i més precisos, no? Però... I al final la part humana intervindrà, perquè tu, si te'n proposa 10, hauràs de triar, no? Exacte. Dir, escolta, quin públic tinc, quin vull, no? Però, exacte. Però la primera part te la pot fer ell tranquil·lament. Sí. Tu li pots dir també el públic que tens, el públic que... com és la teva imatge, com és, li pots dir tota la informació que vulguis, pots utilitzar el ChatGPT mateix i portar les indicacions a... O sigui, es combinen, no? Després, et posaré dos exemples més perquè vegis, al final, amb una institució financera de Xile també, que té bàsicament tots els bancs del país, el que volien és que un banc pogués entrar i pogués veure tot l'historial d'absolutament tota la informació d'aquell banc. Llavors el que vam fer és crear-li un chatbot, com si fos ChatGPT, però només amb la seva informació. Val. O sigui, aquí al final surten moltes... ens demanen coses, no? I al final nosaltres hem de buscar les eines que existeixen, que n'hi ha per tot, per utilitzar això. Vols crear un packaging per la teva marca de mitjons que acabes de llançar? Vas a Packdora i poses el teu logo, poses les quatre coses que vols i tens un packaging que és espectacular, lo xulo que és. Animacions de logos, que pots fer qualsevol cosa. Clar, estaves comentant que et dona dades, et dona informació, en aquest cas, doncs l'havíeu fet, diguem, l'havíeu extret de la informació general, no? Era concreta del banc. Podem estar segurs que la resta de dades que ens dona, en aquest cas el xat o un altre, són fiables? Perquè hi ha hagut, no?, aquesta polèmica en algun moment de dir, bueno, és que potser la informació que em donen, l'exemple que posàvem, no? No sé si aquest ingredient és apte per vegans o no, m'ho està dient el xat. Fins a quin punt això s'està corregint o és una cosa que sempre hem de tenir una mica un punt de precaució? Al final, en el punt en què estem, el factor humà és important, és molt important. I el factor humà és el que revisarà això. Què ens estem trobant ara? Què és el perillós? Gent que no sap d'un tema, que està utilitzant la intel·ligència artificial per escriure blogs, xarxes socials o el que sigui. Aquí és quan és el problema. Perquè, clar, tu imagina't que jo, per exemple, no sé de medicaments contra l'obesitat i començo a posar el que m'ha dit el ChatGPT. Es pot equivocar, òbviament. Jo, sincer, jo sóc lo suficientment crític per dir la informació que m'ha donat és correcta o no i m'ha creat un article pues, superxulo. A més, crea articles molt, molt, molt xulos. Però si no en sé d'això, aquí és quan d'esto. Després, el punt més enllà és el que et deia, és els chatbots, com ChatGPT, que he posat l'exemple de Perplexity, que et dona les referències. Llavors,
si realment no et saps o és alguna cosa massa tècnic, vas, mires la referència i pots assegurar que està bé o no. Però al final és tecnologia, és una tecnologia relativament nova, i el factor humà és el que revisarà tot això. Llavors tindrem algú que sigui expert en X, que utilitzarà la intel·ligència artificial per crear articles, per crear protocols, per crear el que sigui, que ha de revisar, però ja ho sabrà, saps? És a dir, una mica aquesta por que tu també feies al principi, no? És que això pot destruir llocs de treball o pot... En el fons el que es farà serà canviar-los, no? L'exemple més clar que ha sortit recentment, no? Amb el tema dels dissenyadors, clar, si ja em fa el logo la intel·ligència artificial, no necessitaré algú de disseny. Bé, la persona de disseny igualment haurà de tenir aquest factor de dir, escolta, els colors, quin públic vas adreçat, aquesta feina igualment serà necessària. Més de revisió, potser, o d'acompanyament de l'eina de l'intel·ligència artificial. Serà un partner, no?, al fons, la intel·ligència artificial. Sí que et dic que n'hi ha llocs de feina que s'hauran d'adaptar. Clar. O evolucionar inclús, però com ha passat, ja et repeteixo, ja ha passat diverses vegades, però sí que n'hi ha feines, per exemple, una cosa que vaig comentar fa relativament poc a les xarxes, el tema del doblatge, fins ara tu relaciones alguns actors i actrius amb un actor de doblatge aquí, i és lo normal, no? Però clar, sonen diferents. Això ara, a dia d'avui, amb la intel·ligència artificial, tu pots tenir la meva veu amb el meu to, inclús part del meu accent, parlant en qualsevol idioma. Llavors, clar, fins quin punt... Jo no sóc doblador, per exemple. Jo no sé com evolucionarà, no sabria dir les oportunitats que surten. Jo, al final, a partir de les experiències que vaig veient als meus clients i tal, sí que vaig traient de dir, ah, mira, es podria fer això, es podria fer l'altre. Però sí que és una cosa que perilla, no? Dissenyadors gràfics. Ara hi ha moltes oportunitats, també, com dissenyador, a nivell 3D, a nivell de pues, això, de la part de consultoria. Jo no sóc dissenyador. Però sí que és veritat que ara la intel·ligència artificial podrà fer molt. Podrà fer el mateix que un dissenyador gràfic? No crec. A dia d'avui. Pot fer molt i pot fer-ho molt ràpid, però un valor d'un bon dissenyador gràfic al final serà molt... És molt temps. Però sí que és veritat que s'ha d'adaptar i evolucionar a buscar aquesta part de dir, vale, com, sabent tot el que ve, com m'adapto... Com li trec més partit, en el fons. Exacte, o sigui, aquí hi ha moltes oportunitats. La gent ho pot veure com amenaces o pot veure com oportunitats. Clar, el que dèiem al principi. Un altre... Anem més més exemples concrets. Hem parlat una mica de les eines pròpies de gestió d'una empresa, no? Dels fulls de càlcul, baix de dades. Després hem parlat també dels cercadors. Has comentat en algun moment xarxes socials. També entrarà a les xarxes socials? És a dir, ens ajudarà doncs, a publicar continguts o a fer una pàgina web? Sí, en el sentit de que nosaltres, per exemple, per una empresa, a moda de formació, no ho fem a nivell seriós o a nivell professional, sinó per veure el que es pot arribar a fer per un departament de màrqueting, els hi vam, a través de la intel·ligència artificial, vam crear tot el pla de continguts d'un any. I al final el que els demanàvem eren continguts originals, no? Era, de fet, l'exemple era d'un port, com un port podia comunicar al món d'una manera efectiva a les xarxes socials, no? Perquè al final costa. I això, doncs vam crear doncs, diferents idees, vam crear tot, i a partir de les idees li vam demanar, vale, ara creem els posts com a tal, no? Aquí, el tema de xarxes socials és un tema una miqueta també delicat, no és com els dissenyadors, al final els valors de les agències és això, és com viralitzo, com faig que la teva marca tingui es mostri bé. O sigui, si ara tothom comença a utilitzar la IA per fer les xarxes socials, per fer tot el seu dia a dia, al final la intel·ligència artificial es retroalimenta de la informació que hi ha a internet i acabaran sent el mateix, no? Llavors sí que el factor la consultoria, no? El factor extern d'especialització crec que serà aquí molt important, però també crec que es dispararà a nivell de les coses que veurem, a nivell del que es pot arribar a fer a dia d'avui a les xarxes socials, de vídeos, de coses del client, es poden fer coses espectaculars i molt diferents a el que tothom està acostumat. Llavors, pot ajudar, sobretot els petits comerços, a portar les xarxes? Sí. I pels grans, a desmarcar-se totalment. Posa'm algun cas d'èxit, algun exemple, perquè estem parlant, i molta gent jo crec que té al cap que això és una cosa de futur, però també és present. Hi ha gent que ja l'està aplicant i ja li està donant doncs, uns beneficis o uns rendiments o l'està millorant la seva gestió diària. Posa'm algun cas que hagueu
conegut més properament doncs, a la vostra empresa, assessorant-los, algun exemple concret d'alguna solució que heu aportat o que han millorat un procediment? Al final, nosaltres sobretot el que fem és anem a una empresa, primer de tot entenem el que fem, però la gran majoria d'empreses tenen la mateixa estructura, mateixos departaments i tot, i els ensenyem a utilitzar aquestes eines que al final són relativament senzilles. Sí que és veritat que si saps parlar amb la intel·ligència artificial i saps demanar-li les coses, al final tindràs millors resultats. Però la nostra feina aquí no és anem a canviar el vostre sistema de feina, anem a canviar el vostre modus operandi, perquè això és bogeria i costa molt per les empreses, sinó el que fem és, mira, tens aquest ventall de solucions pel teu dia a dia. A partir d'aquí, que sàpigues que existeixen, que sàpigues també el que està per venir, i a partir d'ahir utilitza-ho tu com consideris. Per exemple, et poso un exemple real. Nosaltres vam fer fa relativament poc una formació per tot Galícia, va ser a través de la Junta de Galícia, que ho estan fent molt bé i estan invertint moltíssim en tot el tema de les noves tecnologies per totes les empreses d'allà. Hi ha un projecte molt gran a Corunya. I vam fer una formació per empreses de màrqueting d'allà de Galícia. I al final el que nosaltres els vam fer és presentar-li totes les alternatives que n'hi ha a l'hora de, el que deia, no? Tens ChatGPT, però ChatGPT és un i està limitat, sobretot la versió que és gratis, no? Tens Google Bard, que és un chatbot també, funciona molt bé per diferents coses. Tens Bing Chat, que he comentat abans, tens Perplexity i tens diversos més, a més. O sigui, al final el que has de fer tu, igual que hi ha gent que utilitza Google Chrome per internet i hi ha gent que utilitza Mozilla o el que sigui, has de veure quines eines t'agraden més. Que t'agrada més treballar amb el paquet de Google o el paquet de Microsoft per fer presentacions? Però has de veure, no? Llavors nosaltres el que fem sobretot és ensenyar tot el que hi ha perquè considerem també que nosaltres, o sigui, anar a una empresa i dir-li, ei, utilitza aquesta eina, clar, és molt limitant, no? Nosaltres al final li ensenyem tot el que hi ha i al final hem vist això, no? Que la productivitat és el que més es nota, productivitat es dispara i reducció de costos. Al final, productivitat, perquè tu estàs fent que una persona que abans et feia, el que et deia abans, no? Però com un exemple, un protocol d'higiene, tu feia amb un protocol sencer, perdona, d'un hotel, tu feia en setmanes, ara t'ho pot fer en un dia o dos. Presentacions, tot això, el tema, o sigui, al final és que la productivitat de les empreses disparin i les empreses puguin, si estan facturant, estan limitades a facturar, doncs ara tenen l'opció de facturar molt més o reduir costos, no? De dir, vale, doncs ara estem fent la mateixa feina que fèiem abans, però amb un cost molt, molt, molt més reduït. Estem arribant ja al final del nostre temps. Ha passat volant. Us agraïm molt la vostra atenció. Ha sigut molt interessant per fer aquest primer contacte amb un element que possiblement a moltes empreses pugui generar-los dubtes, pugui generar-los fins i tot una certa amor, com és la intel·ligència artificial. Li volem agrair molt a l'Àlex Besterós de Connector que ens hagi acompanyat, que ens hagi il·luminat una miqueta amb aquest espai, no?, encara de certa incertesa que hi ha al voltant de la intel·ligència artificial. Una darrera pregunta per anar acabant. Entenc jo que això no és una moda. Això ha vingut per quedar-se i, per tant, més tard o més d'hora, tots els sectors empresarials i econòmics hauran d'anar fent el pas i veient el que deies ara quan acabaves, no? Què necessiten i què no necessiten. Hi haurà coses que potser que les hauran d'utilitzar més aviat i altres, en canvi, potser no en aquell sector determinat no els serà tan útil, no? Però entenc que és una cosa que ve per quedar-se. Això ho veurem. O sigui, ho veurem en el sentit de... La resposta és sí, però hi ha molta gent que és molt escèptica amb això i és una cosa que no hi haurà una opció o no. O sigui, al final, ara, tot el que coneixem, totes les eines que coneixem, com deia abans, tindran la integració de la intel·ligència artificial. No és una cosa especulativa, no és una cosa que diguis no, jo decideixo no utilitzar la intel·ligència artificial. O sigui, al final, tu tindràs implementat en el dia a dia. Poso un exemple, també. Windows 11. Windows 11 ja ve amb l'assistent de Copilot, que és un assistent personal amb intel·ligència artificial. Llavors, les ulleres de Meta, les noves que van amb Ray-Ban, ja ve amb la intel·ligència artificial de Meta, Apple, el mateix. Llavors, totes les coses a nivell tecnològic que utilitzem tindran la intel·ligència artificial, vulguis o no. Llavors, no serà una decisió, no serà una moda, com dius, no? Sinó al final és un pas que s'ha fet, a nivell tecnològic, és un avanç que s'ha fet i que, repeteixo, i això nosaltres ho veiem cada dia, o sigui, té un impacte molt positiu per les empreses i estan sortint unes oportunitats molt bèsties i a l'igual que cada canvi i cada avanç que hi ha hagut a nivell tecnològic hi haurà empreses que es queden enrere, les que no decideixin
Perquè al final ja no és l'empresa només, sinó són els treballadors de l'empresa o fins i tot els clients que estaran utilitzant una tecnologia que potser no coneixem o que no ens hi hem ficat dintre encara, no? Exacte. Molt bé. Doncs moltes gràcies una vegada més. Un plaer. Esperem doncs, que tot aquest sector de la intel·ligència artificial pugui ajudar al final les empreses a fer el seu dia més fàcil, no? Que el seu dia a dia sigui més senzill i que allà on destinaven 10 hores a fer una tasca potser ara en destinin mitja o destinin una hora i puguin, per tant, doncs, dedicar-se a el que els hi toca, doncs, que és el seu sector i no doncs, amb altres elements doncs, de gestió o de productivitat que al final doncs, moltes vegades eren un mal de cap més que una solució. Sí, sí. Doncs moltes gràcies, Àlex, una vegada més i molta sort amb el Connector i amb tots els projectes que esteu. Moltes gràcies.